Benvinguts, lletraferits, a aquest nou vídeo en què parlarem d'Inés Arrimadas, de la llengua catalana, òbviament, i del grup Ciudadanos. Serà un vídeo, per tant, distès, però que pretén ser interessant, que tractarà aquesta paradoxa d'alguns grups polítics, com Ciudadanos, que per una banda diuen que estimen el català, que la llengua és molt bonica, que és una riquesa, m'encanta aquesta paraula, riquesa, però que no és necessària o la intenten fer cada vegada menys necessària. Perquè aquesta gent és molt intel·ligent i saben, òbviament, que allò que no és imprescindible per la majoria de les persones acaba sent innecessari i acaba sent una cosa molt secundària. Per fer aquest vídeo he fet servir una entrevista de Sílvia Coppolo a Catalunya Ràdio a Inés Arrimadas, atès que és ideal per captar aquesta espècie d'estratègia lingüística que tenen alguns partits per convertir la llengua catalana en un complement, una riquesa innecessària. Abans de continuar amb el vídeo, us volia comentar, suposo que ja ho haureu rebut per alguna banda, ja sigui a Instagram, al Facebook, perquè ho he compartit per tot arreu, que m'he fet un canal de Patreon. Què és el Patreon? És un mecenatge per totes aquelles persones que vulguin i puguin donar-me un petit suport econòmic perquè pugui posar, com ara mateix porto, una llum aquí davant perquè se'm vegi millor la cara. No és perquè no em mori de gana, atès que jo aconsegueixo diners d'altres maneres per poder subsistir, no? Però és perquè pugui millorar la qualitat dels vídeos i perquè pugui seguir fent vídeos amb aquesta freqüència. Ara he passat a fer vídeos un cop al mes, abans em feia 2 cops al mes i m'agradaria tornar a poder fer vídeos 2 cops al mes, però clar, també necessito menjar d'alguna manera. Patreon és una plataforma que funciona d'una manera molt simple. Només cal que trieu un tipus d'ajuda, la mínima és 1,8 al mes, 1,80 € al mes, que seria una birra al cap i a la fi, i amb aquesta ajuda permeteu que els creadors, no només jo, sinó els creadors de contingut que facin el contingut que sigui, n'hi ha de molts tipus, de molts diversos camps, puguin seguir fent aquest material i millorar-lo. En conseqüència, és una plataforma que demana diners a canvi de poder tenir els mateixos vídeos que la resta de gent que no paga? No, no és això. Si, per exemple, us feu els meus Patreons, tindreu una sèrie de vídeos que seran exclusius per a vosaltres. També tindreu altres tipus de recompenses que estan totes explicitades al web. Us deixaré l'enllaç als comentaris i a la descripció del vídeo perquè hi pugueu fer un cop d'ull i tant de bo us animeu perquè d'aquesta manera podré millorar en molts camps aquest canal que em fa tanta il·lusió. I ara, sisplau, que entri el vídeo i gaudiu de la catalanitat indiscutible d'Inés Arrimadas. Bueno, soc andalusa de naixement i catalana a mi m'agrada dir més que d'adopció, d'elecció. Però jo vaig... O sigui que encara és més decidit, això, Sí, perquè jo vaig triar ja de gran Catalunya per viure i probablement per passar la resta de la meva vida. O sigui que m'agrada dir això, catalana de selecció, no? Clar, en aquest punt, si una persona no és conscient de totes les polítiques lingüístiques que proposa el partit polític de Ciudadanos a Catalunya, es pot confondre i pot pensar que aquesta persona s'estima Catalunya perquè l'ha triada, perquè ha vingut a viure aquí, perquè, com comentarem més endavant, li encanta la llengua, ja que és una riquesa. Després pouarem una mica més en la diferència entre riquesa i riquesa verdadera o necessitat. Tot això són paraules molt boniques, paraules precioses. No obstant això, hem d'anar als fets. I ara us deixaré uns quants fets per aquí a la pantalla i veureu que és una mica contradictori. Irònicament, és molt contradictori, és trist. Ara us deixaré un altre fragment en què comenta que li encanta la llengua catalana, que té curiositat per les paraules, pel seu significat, per la seva pronunciació, gairebé és un Pompeu Fabra. Increïble. Home, més bé que ningú tampoc, Tan bé com pugui. Tan bé com pugui, sí. I encara avui, cada dia que sento una paraula que no sé, que no conec, pregunto i dic, i això com s'escriu? I és a mesa sonora o a mesa sorda, tal? Sí, a mi m'agrada molt, sempre m'ha agradat molt la llengua catalana. Ara arribarà un punt d'inflexió al vídeo, al següent fragment, perquè fins al moment tot ha sigut molt bonic, tot han estat floretes, però veurem que quan li pregunta per aspectes més pràctics, com el valor d'una llengua en la cohesió social, la política Inés Arrimadas ja comença a desvariar una mica. Perquè el català, per tant, el veus, Inés, com un element essencial per a la cohesió social? Bueno, jo ho veig un element de riquesa. A Catalunya tenim una riquesa plural lingüística i és una manera d'accedir també a cultura, a literatura, a art, a teatre, fet en català, i per tant, a mi, jo sempre
Cohesió social, sentir-se part d'un grup, tenir una identitat, tot això, no. No. És riquesa, és teatre, és literatura, totes aquelles activitats que no fa la gran majoria de gent, que són més secundàries, perquè la gran massa de població no llegeix literatura, no va al teatre, sinó que aprèn una llengua quan és necessària, quan s'obliga, quan per fer una feina de funcionari, per exemple, et demanen el nivell C de català, et demanen el nivell B2, això és fantàstic, això és bo. Quan una multa que et posen al cotxe t'arriba en català i en cap altra llengua, llavors tens la necessitat d'aprendre l'idioma, si no, és impossible. Per què és impossible? Doncs perquè la riquesa, això de que som una societat plurinacional, és molt bonic, són paraules precioses. Jo també estic d'acord que és una riquesa que ens fa plurals. El que passa és que per mantenir la llengua catalana i perquè segueixi sent una riquesa, hi ha d'haver alguna cosa més, que és convertir-la en necessària mitjançant diferents procediments, com podria ser que te la demanessin, que ja ho fan, per determinades feines en què tu has de dirigir-te a la gent. Quina riquesa és? Que la llengua catalana no sigui obligatòria com volen els de Ciudadanos per treballar a Catalunya. Això és riquesa, aquesta llibertat malentesa no porta enlloc, sinó que és un insult a tots els catalans. Si vaig a França, hauré d'aprendre el francès i si faig una feina en què haig de parlar amb altres persones, que estic fent un servei públic, hauré d'aprendre'l encara més ràpidament. Seguim amb el vídeo, sisplau, que la senyora Inés estima molt la nostra llengua i la nostra cultura. Vaig començar a treballar en una empresa catalana l'any 2006. Clar, jo venia aquí a reunions, perquè vaig començar llavors a la seu que teníem a Jerez, i clar, els meus companys de feina, entre ells parlaven català. Jo volia saber què deien i no volia que la gent canviés de llengua perquè jo hi era, no? Respecte a aquesta idea que acaba de comentar, no puc dir res perquè estic completament d'acord amb ella. Ella era conscient que les altres persones no havien de canviar de llengua, sinó que era ella qui l'havia d'aprendre. A mi això em sembla genial. Per tant, aquesta idea em sembla perfecta, tot i que incoherent amb els punts, amb el pensament que té el partit polític de Ciudadanos. Potser és una idea que té ella a nivell particular. Si és així, perfecte. I per tant, així vaig voler fer classes de català i estic molt contenta, sí. O sigui, això és cohesió, integració, ascensor social... Si és que t'ha amagat aquesta dona, segur que es posa a llegir a Coromines, Aquí la Sílvia Coppolo torna a atacar, per tant torna a intentar que la Inés Arrimadas concreti una mica més què vol dir amb això de riquesa, amb aquestes floretes tan boniques, si vol dir cohesió social, ascensió social, que la llengua sigui útil i necessària. O sigui, això és cohesió, integració, ascensor social... És un element de riquesa cultural i lingüística. Tornem-hi. Fixeu-vos que diu, és un element de riquesa cultural i lingüística. Sort d'això, de debò, sort d'això, que una llengua és un element de riquesa lingüística. Té tot el sentit del món, la veritat és que això no es pot discutir, però al mateix temps doncs, també provoca aquesta cohesió social, et permet l'ascensió social, perquè de moment encara és necessària en molts camps de Catalunya i en d'altres parts dels territoris de parla catalana. Amb tot, si aquesta gent fos conseqüent i valorés, per tant, la llengua catalana com una riquesa, el que passaria seria que intentaria que seguís sent necessària, perquè ha quedat demostrat, és un fet, que una llengua només perviu quan és necessària, quan fa falta. La gent no aprèn llengües i molt menys més d'una llengua si no és necessari, si no és imprescindible, perquè costa temps, i has d'invertir hores, i les persones són còmodes. És normal, tots som còmodes, tots volem estar tranquils, i la majoria de persones, tret dels filòlegs, els lingüistes, que ens interessa la llengua particularment, i les llengües en general, no aprèn les llengües per plaer. Per tant, i us sorprendrà, aquí el que està fent la Inés Arrimadas és manipular, és comentar que la llengua catalana és una riquesa, quan el seu partit polític, a València, ha fet un munt de mesures per anar-la destruint. Els catalanoparlants ens ho hem de creure, som una comunitat de 10 milions de parlants. Aleshores, som una llengua necessària, som una llengua útil, som una llengua pràctica. Viva! Els que intenten desfer totes aquestes qualitats de la nostra llengua són els mateixos que diuen que és una riquesa, sí, una riquesa prescindible, superficial, superflua, banal,
com un quadre que tens penjat a l'habitació, que de tant en tant li treus la pols, però que cada vegada en té més. A la feina insisteixo per poder llegir a pla, per poder en la llengua, no? En aquest punt del vídeo hi ha un moment que em fa molta gràcia, perquè diu, per poder llegir a pla, per poder llegir... Vol tornar a dir un altre autor, es veu, es nota que vol tornar a posar algun altre exemple, però al moment no li surt cap altre autor de la cultura catalana, tant que se l'estima i tanta riquesa que és, i canvia, diu, la llengua, no sé què. Per poder llegir a pla, per poder en la llengua, no? Acaba dient, per poder accedir a moltes persones que han fet cultura en català. Bé, si t'estimessis tant la llengua catalana, coneixeries algú més que Josep Pla, que d'altra banda era un escriptor molt de dretes, que no vol dir res, la seva literatura és magnífica, però que ja estaria en contacte amb el pensament de Ciudadanos. No és que l'hagi triat de manera fortuïta aquest escriptor, penso jo. Accedir a moltes persones que han fet cultura en català, jo crec que és un element molt bo i molt maco. En conclusió, en aquest vídeo us he volgut demostrar aquesta manipulació, aquesta trampa que fa Ciudadanos i que el fan altres grups polítics conservadors de lloar la llengua catalana, la seva cultura, com a riquesa prescindible, quan realment s'ha de lloar, s'ha d'elogiar com a riquesa necessària, útil, pràctica i actual. Aquest seria una mica el resum. La llengua catalana és una cosa contemporània, és una cosa d'avui en dia que està viva, que corre pels carrers, com diu el mateix Correllengua, que no és cap riquesa de museu, de literatura, de llibres vells, de teatres en què cada cop hi ha menys gent. I res, moltes gràcies per haver mirat aquest vídeo, per haver-me escoltat, espero que atentament, i espero que hàgiu tingut un dia molt alegre, molt alegre, molt alegre. També, si no esteu d'acord amb mi, o si ja esteu, comenteu el vídeo, compartiu-lo, i feu una mica de propaganda del meu canal de Patreon, o apunteu-vos si teniu la possibilitat, perquè m'ajudareu moltíssim a seguir fent vídeos d'aquest tipus i a seguir escampant la llengua catalana, tot mostrant les trampes que fan algunes altres entitats, ja siguin polítiques, socials o de qualsevol mena. Salut!